La saga Harry Potter de J.K. Rowling ha tingut molta popularitat des de l'inici. Molts lectors es van interessar per la història d'un nen que descobreix que és mag i ha d'anar a una escola de màgia mentre resol misteris relacionats amb l'assassí dels seus pares. Però per què mentir, una gran raó de la popularitat d'aquesta saga és que es va adaptar gairebé immediatament al cinema. Les 8 pel·lícules són la tercera saga cinematogràfica més exitosa de la història, just darrere de l'MCU i de Star Wars. Gens malament. I 5 anys després de l'estrena de l'última pel·lícula de Harry Potter, els fans vam rebre una nova aventura dins aquest món, Fantastic Beasts and Where to Find Them. Aquesta seria l'inici d'una segona saga de 5 pel·lícules, de les quals n'hem rebut la seqüela, Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald, i la recent tercera, The Secrets of Dumbledore. Però aquestes pel·lícules no han tingut el mateix èxit. La primera va tenir bona recaptació, però no va convèncer a tots els fans. La segona és la pel·lícula amb pitjor crítica de tota la saga, i la tercera és la que de moment porta la pitjor recaptació. Així que la pregunta és: què ha passat? Com pot ser que en 10 anys la popularitat d'aquesta saga hagi baixat tant? Avui intentarem resoldre-ho. Avui farem un repàs d'aquesta saga preqüela per determinar què és el que no funciona. Fantastic Beasts and Where to Find Them està bastant bé. És una pel·lícula diferent a les de Harry Potter, ens situa a un lloc que no havíem vist en un temps interessant, l'època està ben escollida, però pateix d'un to bastant dispers. Per una banda, és una història divertida d'un mag caçant animals màgics per Nova York. Però alhora és una història molt fosca, amb Colin Farrell i Ezra Miller. Què passa? Que en la mateixa pel·lícula podem tenir una escena d'un animaló fent coses cookies i a la següent escena podem tenir un assassinat o abús infantil. A més, aquestes dues trames no és que tinguin gaire connexió. No és fins al final que connecten, quan els protagonistes han de caçar l'últim animal perquè Colin Farrell no els pugui acusar de voler revelar el món màgic. Però és que no és suficient. I després Ezra Miller es converteix en el monstre final CGI número 1. El maten i descobreixen que Colin Farrell en realitat és Johnny Depp. Aquest plot twist és el moment en què la saga comença a anar de caiguda. Perquè és el moment en què es confirma que aquesta pel·lícula i les següents no seran un spin-off sobre un mag caçant animals màgics, sinó serà una preqüela que connectarà molt amb la saga de Harry Potter. Tot i això, com a spin-off, aquesta primera no està malament. És a dir, la veritat, no tinc gaires coses a dir sobre aquesta pel·lícula. Està bé. Però passem a la segona. The Crimes of Grindelwald és una de les pitjors experiències que he viscut en un cinema. No puc visualitzar els productors de la Warner veient el resultat final i dient: sí, vinga, l'estrenem. Res del que passa té sentit. Res. Hi ha com 1000 trames diferents i cap és la principal. Perquè l'objectiu no és explicar una història, sinó col·locar les peces per la seqüela. L'estructura és inexistent. I si et preguntes per què està passant el que està passant, l'única resposta que reps és frustració. Només amb la primera escena ja veiem que la pel·lícula anirà malament. Grindelwald està tancat a una presó americana, però l'han de moure de presó perquè es veu que ha comès crims a tants països que tots aquests països el poden jutjar. I en una saga que utilitzen la teletransportació per a tot, decideixen moure el major criminal de la història en un carro volador. Què podria sortir malament? Ah, sí. Tot. Perquè resulta que el que han ficat al carro no és Grindelwald, sinó és un dels seus seguidors que s'ha fet passar per ell abans que la pel·lícula comencés. Així que Grindelwald ja està fora. Així que aquesta escena és Grindelwald anant a rescatar el tio que l'ha rescatat a ell. Per què no mostrem com s'escapa? O com l'ajuden a escapar? Crec que això hauria tingut molt més sentit. I insisteixo, per què hi ha la teletransportació en aquesta escena? Si diem, mira, ignorem la teletransportació per aquesta escena, i Grindelwald ha d'anar al carro en escombra, hòstia, aquest inici mola. I després d'aquest inici tan estúpid, la pel·lícula va canviant les normes cada 5 minuts perquè, bé, la història ha d'arribar aquí, i com que no té sentit, hem d'anar canviant les normes per tal d'arribar aquí, que és on vull que arribi. Recordeu que l'anterior es borra la memòria a Jacob perquè és un muggle i ha vist massa coses?
resulta que la poció, paraules de la pel·lícula, va fallar. Què vol dir això? Recordeu que van matar a Ezra Miller? Que com la cosa era que Ezra Miller no podia sobreviure? Doncs resulta que no. Resulta que no només va explotar, sinó que ara està viu i ara és a París. I també la J.K. Rowling decideix fer incorporacions a la saga original molt estranyes. Recordeu Nagini? Doncs resulta que en realitat era una persona. Per què? Si el que vols és introduir el concepte del Maledictus, que si vols introduir més conceptes en aquest món, endavant, no tinc cap problema. Però crea un personatge nou. No facis una connexió que no té sentit. Per cert, per què París? Per què gran part de la pel·lícula té lloc a París? No és com en la primera, que és a Nova York però et presenten la societat màgica nord-americana i el ministeri nord-americà màgic i coneixem personatges nord-americans mags. No, aquí no. Vull dir, no aprenem res dels mags francesos. Sé que hi ha un parell d'escenes al ministeri francès, però no és que estigui passant res interessant allà. No coneixem cap mag francès guai. No, té lloc a París perquè sí. Perquè volíem que aquesta saga fos com molt internacional i ara toca a França. I una altra cosa, a veure. El títol. Per què es diu Els crims de Grindelwald? Si no m'explicaràs quins crims ha comès Grindelwald. Jo pensava, a dalt t'explicaran què ha fet durant la pel·lícula, t'explicaran com la seva cronologia, però no. Tenen allà, de fet, podríem dir que no comet gaires crims en aquesta pel·li. Aquesta és una tendència molt estranya, perquè no només és aquí. Hi ha moltes pel·lícules que posen al títol una cosa i després no surt aquesta cosa. I tot acaba amb una escena. Sí, perquè no ho he explicat. Podríem dir que el més similar a un argument que té aquesta pel·lícula és això, que Credence està viu, ara, no entrem en com, però vol descobrir qui són els seus pares, vol descobrir de quina família és. Al final, bàsicament, comencem amb una escena que té 1000 girs de guió per segon, on els personatges comencen a explicar-nos quines són les seves teories sobre qui és Credence. Ai, mira, un diu que és un Lestrange. No, però mira, aquesta persona diu que no és un Lestrange. Doncs qui és? Doncs jo què sé. I a més, totes aquestes teories, no les poden demostrar. I dos, no s'han anunciat de cap manera. Després d'aquesta escena, Grindelwald fa un discurs davant els seus seguidors explicant els seus motius. Per què vol matar els Muggles? Doncs perquè va tenir una visió del futur on va veure que els Muggles farien una segona guerra mundial. I Grindelwald vol acabar amb el domini dels Muggles per tal d'evitar la segona guerra mundial. I els nostres protagonistes, com rebaten aquest argument? Ah, sí. No ho fan. Doncs aquest discurs és tan bo que Queenie decideix unir-se a Grindelwald, perquè Grindelwald li havia dit que quan ell sigui el president del món podrà estar amb el Jacob, encara que Grindelwald vol matar els Muggles i Jacob és un Muggle, per tant, potser vol matar el Jacob. I Credence també s'uneix a Grindelwald perquè li ha dit que sap qui és la seva família i que si s'uneix a ell li dirà. I de sobte apareix el monstre final CGI número 2, que vol destruir París per alguna raó, i els protes salven París. Yay! Mare de senyor. I l'última escena de la pel·lícula, ara sí, l'última escena de la pel·lícula, ens revela que Dumbledore ha aconseguit el pacte de sang que va fer amb Grindelwald fa temps, i el vol destruir per poder lluitar contra ell. I després, Credence descobreix que el seu nom de naixement és Aurelius Dumbledore. Opció que tampoc se'ns havia plantejat. Crimes of Grindelwald va ser un fracàs. I ara Warner s'està plantejant si vol seguir amb el pla de 5 pel·lícules, perquè si a la segona ja anem tan malament, segur que val la pena fer-ne 5? Tot depèn dels resultats de la tercera pel·lícula. Si la tercera va bé, fan les 5. El que ens porta a The Secrets of Dumbledore. La tercera pel·lícula d'aquesta saga és millor que la segona. Aquest cop tenim un argument. Però encara que aquest argument és molt senzill, continua sent molt convuls. I això és perquè J.K. Rowling no sap escriure guions. Tinc la teoria que aquesta dona comença a escriure
I al cap d'una estona diu, porto molta estona escrivint. Vaig a posar el clímax. Quan a Secrets of Dumbledore apareix el clímax, jo pensava que no havíem ni arribat a la meitat de la pel·lícula. I no perquè, és molt ràpid, i passa ràpid, no, és perquè no ha passat res d'important, o que sembli important. Durant la primera meitat de la pel·lícula van passant coses, però quan intentes desengranar què està passant i per què, veus que no té ni gaire sentit ni gaire importància. La segona meitat, en canvi, és una mica més interessant. Però el clímax ha de funcionar com el final d'aquesta pel·lícula, amb possibilitat de 2 més, i el final de la saga. Perquè és això, no saben si aquesta serà l'última o no. Així que ha de funcionar com les dues. I no aconsegueix funcionar com cap de les dues. Hi ha molts intents de comèdia, sobretot amb el Jacob, però crec que només vaig riure 2 cops. I cap era amb el Jacob. Els 2 cops van ser durant una escena molt estranya i innecessària que només existeix per poder justificar que han posat Fantastic Beasts al títol. Si sabeu quan aneu pel carrer i veieu el cartell i veieu un Animales Fantásticos, que cada cop és més petit, perquè importa menys, volen continuar ficant els Animales Fantásticos, encara que no importen. Aquí està la cosa. Els animals fantàstics no importen per aquesta saga. Així que, per què ficar-los? En resum, és una pel·lícula molt fluixa, però es gaudeix, suposo. Ara és el moment d'entrar en spoilers, per poder parlar dels secrets de Dumbledore. No sé quins són els secrets de Dumbledore. No sé quins se suposa que són els secrets del Dumbledore. No hi ha res que es confirmi que diguis, quin secret! No hi ha res. Una cosa que es confirma que potser és això, és la confirmació de que el Lupus Dumbledore és gay i estima a Grindelwald. Inversa. Grindelwald també és gay i també estima a Dumbledore. Però hi ha un petit problema. Res, un petitíssim, és gairebé res. Que això ja ho sabíem. La J.K. Rowling ho va dir el 2007. Fa 15 anys. Que sabem que el Dumbledore és gay i que va tenir una relació amb Grindelwald. Així que molt secret no és. Però potser no és això, potser no és la sexualitat de Dumbledore. Potser el secret és quin membre de la família Dumbledore és Credence. Però tampoc acaba de ser molt important. Credence, o Aurelius Dumbledore, es confirma que és el fill de l'Aberforth. L'Aberforth és el germà de l'Albus Dumbledore, així que el Credence, o Aurelius, és el nebot de l'Albus. Grindelwald vol utilitzar aquesta connexió amb la família Dumbledore per tal de que mati l'Albus. Però no funciona això. Bé, per una banda, només l'intenta matar un cop, i s'acaba molt ràpid, i lògicament l'Albus guanya aquell duel. I no hi ha un segon duel. I insisteixo, si en lloc de ser el nebot de l'Albus fos, jo que sé, el germà secret que va llançar les escombraries, o el fill secret, no sé, potser podríem dubtar una mica de la bondat de l'Albus Dumbledore, però no, és com el tio més bo del món, i l'únic capullo és el seu germà. Però parlem de l'argument, parlem d'aquest argument senzill però convuls. La pel·lícula es centra en unes eleccions a un Consell Màgic Mundial que en cap moment abans havia esmentat, és el primer cop que aprenem que hi ha un Consell Màgic Mundial o alguna cosa. I la política d'aquest món no té cap mena de sentit. Primer de tot, decideixen ficar el Grindelwald com a candidat, encara que en cap moment el Grindelwald havia dit que volgués ser candidat. Però la cosa està en que decideixen acceptar-lo com a candidat perquè ha hagut un judici. Ha hagut un judici que no hem vist, on s'ha resultat que Grindelwald és innocent. No hi ha suficients proves com per que sigui culpable. Perdona? Només per escapar-se de la presó. Només per escapar-se de la presó. Això ja et caurien uns mesos, com a mínim. I aquest home ha matat a gent. Saps? Després d'escapar-se de la presó, ha matat a gent. I ha fet discursos sobre com hem de matar els Muggles. I resulta que no vol matar Muggles? Què? I després està el funcionament de les eleccions en si. Vinga, com funcionen les eleccions al món màgic? Perquè també és molt estúpid tot. Hi ha un animal. Hi ha un animal que s'acaben d'inventar, que altre cop no s'ha esmentat mai abans, que es veu que pot veure la puresa en les persones. I el que fan és, posen els candidats junts, posen l'animal, i deixen que l'animal vegi quin és el més pur. I després d'això, la gent vota segons el que cregui.
I lògicament tots voten el que l'animal digui, perquè l'animal no menteix, l'animal diu que aquest tio és pur, doncs serà el millor líder. Pum! Així que Grindelwald mata l'animal aquest i després el posseeix per tal de que el pugui assenyalar a ell com el tio més pur del món. I el primer que fa com a president del món és fer un encanteri imperdonable i dir que avui comença la guerra contra els Muggles. Que l'últim cop que ho he comprovat, aquestes dues coses són il·legals. Però el Credence, que ara resulta que s'està morint o alguna cosa, no sé, estava molt palidutxo durant aquella escena, decideix revelar al món què ha fet el Grindelwald, que és molt dolent i que ha matat i posseït l'animal aquest. Així que treuen un altre animal, perquè resulta que l'animal aquell tenia un germà bessó. Casualitats de la vida. Treuen un altre animal que això, el tornen a posar, aquest està viu, el tornen a posar allà i senyala una altra candidata. I després tothom comença a votar-la a ella. Per tenir màgia veig que és molt fàcil de manipular aquestes eleccions. I encara més fàcil manipular l'opinió dels mags. Doncs això, ara el Grindelwald està enfadat i vol matar el Credence, li fa l'encanteri aquell, però l'Albus fa un altre encanteri per parar-lo. I en aquest moment el pacte de sang es trenca. L'explicació que et donen és ens hem posat en desacord, així que s'ha trencat. Però al principi de la pel·li t'han deixat molt clar que l'encanteri, el pacte de sang aquest, continua actiu fins i tot quan estan en desacord, que l'objectiu del pacte de sang és continuar actiu quan estiguin en desacord. És com... Doncs això, el pacte de sang es trenca i l'Albus i el Grindelwald tenen un duel així molt curt, en una dimensió paral·lela. No sé on es fiquen, de sobte tot es torna com molt blanc. On són? Però això, que són gais i s'estimen, per tant no es maten. El Grindelwald fuig i se suposa que el Dumbledore el perseguirà fins a aturar-lo. Per cert, tot això encara no he dit que han canviat l'actor de Grindelwald. És a dir, les dues pel·lis anteriors era Johnny Depp, però la Warner va decidir fer-lo fora perquè ara mateix està en un judici. Però en aquest mateix judici està la seva exdona, que està treballant en pel·lícules per la Warner, i no l'han fet fora a ella. Bé, ara Grindelwald és Mads Mikkelsen, un actor que a mi m'encanta. I aquí no s'està esforçant gens. Vull dir, Depp tampoc m'acabava de convèncer, però com a mínim tenia aquest punt de soc un tio molt raro. Mikkelsen no té res d'això, és el tio més normal de la pel·li. Parlant d'actors, al principi de la pel·li hi ha un moment en què el Newt diu que la Tina està molt ocupada al Ministeri nord-americà i que per tant no s'unirà a la missió. Quan diu això, jo vaig pensar, bueno, l'actriu no ha volgut tornar i han posat això com a excusa de ai, mira, no pot unir-se a nosaltres, està treballant, està fora. Però no és així. La Tina apareix al final. Així que sí que tenien accés a l'actriu. Per tant, per què han eliminat la coprotagonista de la pel·lícula? Què està passant? La pel·lícula sencera sembla estar afectada per tot el que està passant darrere les càmeres. I tenim el judici a Johnny Depp i el canvi per Mads Mikkelsen. Després tenim Ezra Miller, que l'està liant cada 2x3. La J.K. Rowling, que cada cop té pitjor fama. I la Warner, que sembla cansada de fer pel·lícules de Harry Potter, però alhora vol continuar-les fent perquè és una propietat valuosa, i si no les fan, un altre estudi podria comprar els drets. I això, ja he dit que estan esperant a veure els resultats d'aquesta tercera pel·lícula abans de dir, val, anem a fer les dues altres. De moment estan traient molt pocs diners. I honestament a mi ja m'és igual si fan les 5 o no. Per tal que m'interessés, haurien de fer canvis molt radicals. I no els faran. Sé que no els faran, així que si les volen acabar, a mi ja m'és igual. Trobo que és una llàstima, de debò. Crec que el món màgic té moltes possibilitats i crec que hauria pogut ser un spin-off molt guai, però havien de convertir-lo en una preqüela. No sé, què creieu vosaltres? Estic sent molt dur? Estic sent molt tou? Creieu que aquestes pel·lícules són unes meravelles i jo no ho sé veure? Creieu que són una merda i estic sent massa amable amb elles? No ho sé, feu-m'ho saber. Gràcies per veure el vídeo. Ens veurem pròximament. Adéu.